Avui hem escoltat moltes excuses, hem tornat a constatar que el moviment en defensa del dret a l'habitatge és l'únic garant d'aquest dret i també hem pogut tornar a veure el fracàs estrepitós de les institucions en la garantia del dret a l'habitatge. Ha estat avui el moviment en defensa de l'habitatge que ha posat el cap i el cos per aturar aquesta subhasta. Veiem que ningú vol parlar de les causes que ens han portat a aquesta situació. Hem vist, com s'ha explicat en moltes ocasions, que les causes de tota aquesta situació és que les famílies han volgut viure per sobre de les seves possibilitats. Però les causes de la crisi no són aquestes, les culpables no són les famílies. Avui la senyora Baró ha parlat de persones vulnerables, en risc d'exclusió residencial. No són persones vulnerables, són persones vulnerades per un sistema que el que fa és fomentar descaradament l'especulació amb els drets fonamentals. Veiem com des de les institucions s'han fomentat unes polítiques fiscals que desgraven la compra, s'ha seguit una política del sòl que incentiva l'especulació, s'ha permès deliberadament l'estafa, ens han estafat les entitats bancàries i això s'ha permès amb milers de clàusules abusives. El cost del rescat bancari ha estat de 60.000 milions d'euros. Catalunya Caixa va ser l'entitat que més milions va costar, 12.000 milions d'euros. Després, aquesta entitat es va revendre només per un 10% del valor. La CUP ho vam portar als tribunals en solitari i ho vam perdre. Per altra banda, també veiem que aquesta moció només planteja mesures d'emergència, mesures pal·liatives, mesures que no transformen el sistema, que no transformen aquestes polítiques d'habitatge. Entenem que són necessàries i nosaltres ens hi posicionarem a favor, però cal expropiar els pisos de la Sareb per posar-los a favor de les persones que estiguin en lloguer social per un 20% del preu del valor del sou. I, per tant, per fer això cal que anem més enllà del marc jurídico-polític establert i per això per nosaltres la reivindicació independentista és una reivindicació amb la finalitat de millorar les condicions de vida de la gent.